Exacte, aquesta tarda s'han esvaït tots els dubtes. Pau Ricomà serà el nou alcalde de la ciutat de Tarragona. Si dilluns coneixíem la decisió de l'Assemblea d'en Comú Podem que votaria a favor del Republicà i a banda entraria dins de l'equip de govern, avui hem conegut la decisió de Junts per Tarragona, una decisió que s'estava tothom a l'expectativa perquè a les últimes hores havia corregut el rumor que els socialistes havien ofert un pacte de govern a Junts per Tarragona. Aquesta tarda, però, l'Assemblea local del partit ha votat per unanimitat, donar suport al republicà a Pau Ricomà i d'aquesta manera tancar la porta a Josep Fèlix Ballesteros. És per això que ens acompanya aquí el cap de llista de Junts per Tarragona, Didac Nadal. Què tal? Molt bona nit. Bona nit, molt bé, gràcies. Ara ho dèiem, l'Assemblea ha acordat per unanimitat donar suport a Pau Ricomà, per tant tancar la porta d'una vegada per totes a Josep Fèlix Ballesteros. No sé si esperàveu aquesta unanimitat. Realment, els signes d'esgotament respecte al govern, les polítiques que s'han dut a terme durant aquest últim mandat, durant aquests últims 4 anys, realment, com comentava, han generat molt esgotament, molt esgotament. Llavors, jo d'alguna manera l'únic que he volgut fer era traslladar, no?, les alternatives, opcions que podíem tenir al damunt de la taula. Tampoc enganyaré a ningú, he posat la meva opinió personal al respecte i d'alguna manera l'Assemblea ha pogut decidir lliure i obertament, com ens agrada fer les coses, participar directament en aquesta decisió, que entenem que a més és una decisió transcendental i fonamental per la ciutat de Tarragona i que ens sentim orgullosos de la feina feta i de tota aquella que començarem a fer. I efectivament, enteníem que a Tarragona hi havia la possibilitat d'haver-hi un canvi. Evidentment, el canvi profund que nosaltres proposàvem no podia ser possible, que fins i tot recordeu que abogàvem per aquest canvi generacional per trencar d'alguna manera amb tot, i això no va ser possible. Sí que va sortir la possibilitat que hi hagués un canvi de persones, i des del meu punt de vista, després de les rondes de converses que s'han fet amb cadascun dels partits que hi tenien certa implicació, doncs al final el resultat de l'Assemblea és molt clar, i jo crec que això és un clam a la ciutat de Tarragona. No estem d'acord en com està la ciutat, volem canviar la ciutat, i si no podem començar nosaltres mateixos, doncs recolzarem amb aquells que puguin iniciar-ho. Demà mateix, Republicans i Comuns signaran aquest acord de govern, un equip de govern però que quedarà lluny de la majoria de 14 regidors perquè només el formarà part 9 persones. Podria ser que més endavant Junts per Tarragona formés part d'aquest equip de govern amb Republicans i Comuns? Sí, jo crec que més enllà de si de futur entrarem o no al govern, el que sí que és especialment significatiu i voldria que quedés meridianament clar, és que ha estat Junts per Tarragona que ha renunciat a entrar en qualsevol govern. És a dir, és evident que per part del Partit Socialista se'ns oferia la possibilitat d'entrar a govern. Vam dir nosaltres des del principi que les cadires ni ens interessaven, ni ens ocupaven, ni seria cap mena de nord per les nostres polítiques. Això ha estat així amb el Partit Socialista, però és que un pas més vam ser nosaltres els que vam renunciar a entrar en aquest govern d'Esquerra Republicana i en Comú Podem. Primer, per facilitar les coses, i segon, perquè l'espai de Junts per Tarragona existeix, ha quedat molt clar en aquestes eleccions locals que existeix, és un espai que volem preservar i molt probablement a govern amb en Comú Podem no seria un espai on nosaltres d'alguna manera el poguéssim defendre amb claretat. Preferim, davant de tot això, deixar de banda totes les cadires que ens han pogut oferir o fins i tot aquelles que podríem ocupar, deixar-les totes de banda, fer alcalde el Pau Ricomà en el moment de la investidura, si es donen les altres circumstàncies, i per la nostra part mantenir-nos a l'oposició, fiscalitzar l'actuació de govern i, en qualsevol cas, crec que hem complert amb la nostra paraula i els nostres compromisos que els vam formular des del primer dia. I arribem avui aquí, s'ha pres la decisió, les cadires no han estat en cap cas un referent i nosaltres abogàvem per un canvi a Tarragona i d'aquesta assemblea i de mi mateix ens surt la possibilitat de que hi hagi una altra persona que no sigui el senyor Ballesteros, alcalde de Tarragona. Què és el que els havia ofert, però, al PSC, a banda d'aquestes cadires i de poder entrar a formar part de l'equip de govern? No, jo realment aquesta ronda de negociacions crec que d'alguna manera, per ser respectuosos i elegants, han de quedar dintre de l'espai de la privacitat, però crec que vosaltres com a periodistes éreu conscients de que se'ns oferia aquesta possibilitat. Nosaltres hem renunciat, hem rebutjat aquesta possibilitat i aboguem per una solució de ciutat. És aquest canvi per la no continuïtat del senyor Ballesteros.
recolzat per l'Assemblea unànimament, i costa trobar assemblees en el nostre partit que siguin unànims, i així que estem molt satisfets i orgullosos, molt orgullosos, de la feina que hem fet per la ciutat de Tarragona, de veritat, per la ciutat de Tarragona. I jo crec que és el moment en què tothom podrà veure amb tota claretat que hi ha hagut un col·lectiu de persones treballant per la ciutat, es van comprometre a fer unes coses, han mantingut el seu compromís i faciliten aquest canvi que d'alguna manera portàvem temps defenent. Ha estat així. Bé, Nadal, cap de llista de Junts per Tarragona, moltes gràcies per atendre'ns. Moltíssimes gràcies.